un altre any. Jo vaig vinguent cada any i cada any intento fer un clic petit, perquè, per no repetir-se, cosa que a mi em dona la sensació que ho faig, perquè jo sempre estic amb aquests quadres. Vosaltres els veieu al cap d'11 mesos, els torneu a veure. Però nosaltres necessitem aquests moments i forçar una mica el nostre cap, el cervell, la manera de trobar les coses perquè donar sensacions noves. Jo el que sempre pretenc molt és emocionar la gent. I no sé si ho transmeto. Jo el que us puc dir és que jo sí que m'emociono molt amb la meva pintura. Per això trio aquests moments de pintar. Trio aquests moments perquè me'ls crec, me'ls trobo i els busco. I és per això que em dóna la sensació que aquestes finestres que esteu veient aquí, un la pot anar veient i anar-s'hi posant dia a dia. I no té motius per atipar-se'n. És a dir, jo me'ls aniria mirant, és a dir, quan trio un quadre d'aquests és perquè hi ha hagut una recerca darrere d'una quantitat de moments de visites en el lloc i de triar el format, l'encaix i la construcció d'aquest quadre. A partir de llavors s'ha de fer. Moltes vegades quan vaig in situ al lloc i estic allà gaudint d'aquell moment, m'emociono molt i ja el veig. Jo el veig pintat. Aquí la foto de tot és que no està pintat, s'ha de fer. Però bueno, hi ha molta feina. Però bueno, el retinc i retinc l'emoció d'aquell moment. Jo quan veig el tema i poso a vibrar, aquest tema no hi estic 3 minuts allà. Allà m'hi puc passar mitja hora cada puesto, un quart d'hora, gaudint d'aquell moment, anant endavant, anant enrere, encaixant, agafant aquell instant i retinguent tota la càmera fotogràfica per fer-ho com pugui. A partir d'això, jo, per exemple, ara últimament faig moltes marines perquè, bueno, és el repte que m'he proposat i perquè m'hi trobo còmode i he anat trobant els temes de Blanes i aquests senyors galeristes me'ls han anat ensenyant i tenia unes coses molt maques aquí entre Lloret i Blanes, és l'inici de la Costa Brava, doncs val la pena. Ens queden coses per fer, Lluís? Farem la barca, la Lluïsa, fem la barqueta i anem a donar una volta quan hi ha la mar ben plana a les 9 de matí a les 10, i trobar aquests moments. Després me fan esforçar la cala, per això. Has de treballar, a les 12, quan entra la marinada, anem a esforçar la cala, allà a la cala Sant Francesc. Però, per exemple, que ara anem desembarcat a la Forcadera. Un dia desembarcarem perquè per fer-la des de baix. Aquí és des del Mar i Murtre, aquesta peça que veiem des del Mar i Murtre. Teniu Cala Sant Francesc allà darrere, l'entrada de Cala Treumal, aquí amb aquesta onada petita que hi ha aquí a l'altre. Després, darrere del panel, hi teniu la Cala Cebulla, amb una vista nova que he fet des de dalt a les terrasses de la casa que hi ha, que es veu la punta de...